M'agrada molt escriure cartes i tenim moltes sorpreses preparades, però anem a pams. Avui us proposo que trieu el nom per al vostre grup. En Marc és un dels 350 nens que participen al programa de suport a la lectura destinat a alumnes d'entre 7 i 9 anys de 12 escoles de la ciutat. Precisament la dificultat en entendre el que llegeixen és una de les mancances que el darrer informe PISA va detectar entre alumnes de primària i és una de les principals causes del fracàs escolar. Però els alumnes que arriben a aquest taller tenen altres mancances. Per una part és una barreja, diguem-ne, de manca de concentració, de falta de resistència a la fatiga i, per una altra banda, també de manca d'un hàbit lector. Aquesta iniciativa, impulsada per l'Ajuntament, es va posar en marxa el curs passat a l'Eixample i, un cop analitzat l'èxit dels resultats, s'ha ampliat a dos districtes més, Nou Barris i Sants Montjuïc. El que hem valorat respecte a l'edició de l'any passat és que tots els nens participants, pràcticament un 92% dels nens participants a l'edició anterior, han millorat el seu nivell de comprensió lectora i han entrat amb molta més afició en el món de la lectura. Els tallers consisteixen en una hora de lectura a la setmana i no tenen cap cost. Són els mateixos centres escolars els que detecten si un nen necessita reforç i ho proposen a les famílies.